Estoy en un vídeo. Estic a dins del refugi de la llenya de l'Aranyó. Bueno, no puc comunicar les dues entrades perquè hi ha aigua, però bueno, me falten 5 minuts per creuar, per enllaçar les dues entrades. Està molt recuperat, impressiona bastant el refugi, val la pena fer una visita. Aquí hi ha primer tram d'escales. Giro a la dreta, no entra. Penseu que l'altre és igual que aquest. Estic arribant. I on està? Aquí tinc l'entrada que acabo de fer, una gran esplanada, al fons del Montsec, aquí segurament on hem d'estar allotjats els aviadors i els pilots. Vinga.